El meu projecte es diu l'Odissea i forma part del cicle curatorial d'Alexandra Laudo, La possibilitat d'una illa. Per mi és molt important el títol d'aquest cicle, ja que és un llibre de Michel Houellebecq de ficció i la meva exposició treballa sobre la ficció i el seu origen. I never wanted to know more. El projecte és una pel·lícula, so principalment. A l'espai el que veiem és una videoinstal·lació, però és una pel·lícula que jo volia treballar en cine i el que faig és un viatge. Es tracta d'un viatge però que funciona en dos aspectes. Hi ha un viatge físic però també un viatge interior, emocional. I el que faig és parlar del concepte de viatge, que quan viatgem no viatgem només físicament, sinó que hi ha un viatge interior. Vull parlar de diversos conceptes. Vull parlar del concepte de ficció com a origen, del concepte del viatge, com et deia, del viatge interior i del viatge físic. I el que faig per parlar de la ficció és fer-ho a través d'un relat, però perquè vull parlar també dels mites, dels arquetips i de com s'origina la ficció, des del mite, des de tot tipus d'històries. El que faig en aquest projecte és relacionar-me amb el mite de l'Odisseu, d'Homer, i el que faig és fer-la meva. Però el que vull parlar és com, en gran mesura, el que fem és fer nostra la literatura. Vull parlar de tractar la literatura com a origen, de tractar la ficció com a origen, i el que faig és fer un pont amb aquest gran mite europeu i d'Occident, que és l'Odissea d'Homer. Una altra cosa important del projecte és que no parlo només amb la meva veu, sinó que utilitzo veus d'altres autors, perquè és aquesta manera de fer meva la ficció, d'incluir-me en una història en què moltes vegades potser no m'he sentit identificada quan estava llegint aquests relats, i el que he fet és ficar-me jo mateixa, fer-la meva. El que m'agradaria seria convidar l'espectador a que faci aquest viatge amb mi. Jo el que faig a la pel·lícula és fer un viatge físic. O sigui, a mi se'm veu fer un viatge amb vaixell físic, anant d'un lloc a un altre, i es tracta d'aquest viatge físic, a part que hi ha un viatge mental, no?, en el que jo parlo de l'origen de la ficció, dels arquetips, i el que m'agradaria seria convidar l'espectador a fer aquest viatge amb mi, a través de la fisicitat, del paisatge, de la mar, però també dels relats, de la imaginació i d'aquests diferents autors dels que parlo.